El repte. La majoria dels portals web, entre els quals s'inclouen els portals de dades obertes de serveis públics digitals, són serveis centralitzats. Si el portal cau, l'accés a les dades publicades és impossible. Aquesta situació es podria evitar proveint a la ciutadania i als empleats públics un conjunt de dades estructurades i interoperables a través d'un portal de dades obertes, basat en tecnologia de cadena de blocs, blockchain, que proporcioni seguretat, autogestió de continguts, descentralització, automatització i plena autonomia als usuaris. La proposta de millora. La solució plantejada per l'Ajuntament de Valls es fonamenta en una arquitectura de codi obert mitjançant un portal centralitzat de dades, dadesobertes.valls.cat. El procés de publicació al portal es realitza de forma automatitzada, sense necessitat de supervisió o actuació humana. El projecte s'ha desenvolupat per proveir, per primera vegada a la capital de l'Alt Camp, d'un servei públic distribuït, sense la dependència d'una entitat centralitzada o centralitzadora que publiqui prèviament la informació. És un cas pioner entre les administracions públiques catalanes pel que fa al disseny i implementació d'una eina de difusió de dades de forma distribuïda, utilitzant la tecnologia de cadena de blocs, en línia amb l'estratègia blockchain del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública de la Generalitat de Catalunya. Desenvolupament del projecte. El disseny i el desplegament de la solució han estat assumits íntegrament pel personal de Sistemes de la Informació i Comunicacions de l'Ajuntament de Valls. El desenvolupament modular permet integrar la publicació de dades distribuïda en altres portals de dades obertes. A més, el model és aplicable i replicable a altres processos de publicació de dades, com portals web, seu electrònica o qualsevol altre canal de comunicació de l'Ajuntament. Com a característiques innovadores, destaquen la resiliència de dades, la persistència i immutabilitat, la traçabilitat, la distribució i l'automatització dels processos. El valor públic que genera. El sistema permet ser més eficient pel que fa a les consultes externes. Proporciona al treballador públic informació útil pel desenvolupament de les seves funcions de forma ràpida i eficient. El programa es basa en eines de programari lliure i ha estat desenvolupat amb recursos propis. Permet visualitzar el grau de transformació digital de l'organització, millora l'autoestima dels seus equips i la imatge de l'Ajuntament i reafirma la capacitat de crear serveis nous i únics al món local, des d'una administració municipal amb un pressupost modest en comparació amb grans ciutats.